Repartir les dades és relativament fàcil. Procurarem de que ho entengueu molt bé amb els casos més senzills. En una sardana sempre hi ha d'haver-hi una persona que cuidarà d'avisar com s'ha d'acabar cada tirada. La tirada, ja sabem que és l'extensió de la melodia tirada de curs, l'extensió de la melodia de curs. Tirada de llargs, l'extensió de la melodia de llargs. No? Quan tira aquesta sardana? Es refereixen als compassos que hi ha dintre del curs i dintre del llargs. I un que ho sap dirà 21 de curs, 59 de llargs. M'explico? Molt bé. Ja sabrem que hem de resoldre els curts perquè amb el punt número 21 anem exactes a parar. 1, 2, 3. I quan arribem al 59 també fem exactament el mateix. A veure, ara... A veure, ara jo us pregunto, amb els curts, quan és que el que porta la sardana avisarà a tots els altres balladors? Tira aquesta sardana 21. Si tira 21, va. Un, dos, ja ho sap. Qui més ho sap? Va, tu, quants? 18. 18. I tu? I tu? 18. Molt bé, 18. Per tant, fixeu-vos que farem, ballarem i farem fins al 18 curs. Compteu ara vosaltres, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 3, 1, 2, 3. És difícil això? No. No, doncs mireu, ja heu après a repartir els curts. Ara m'heu preguntat, i els llargs? Casos, un cas concret, de què és tan fàcil com els curts. Suposem que la sardana tira 19. O fem un número més petit per no haver d'estar comptant tant. No? Molt bé. Aquí tindrem de mirar quan és, quin és el compàs de l'última passada de llargs completa. Quants compassos té una passada de llargs? 4. Dintre de 19, quina és l'última passada completa? 4. No. 4, 8, 12... 16. Perquè 20 ja ens hem passat de llarg. No? Molt bé. De 16 a 19... De 16 a 19, quants n'hi van? 3. 3. Com la podrem acabar? Igual que el curs. M'explico? Ho provem? Vale. Vale, doncs vinga, comptarem fins a 19. Comptarem fins a 19, però tindrem en compte que ho tindrem de resoldre amb el compàs. No, però quin? A quin compàs? El 16, molt bé. Començo a treballar llargs. Els llargs, què fem? 1,
dos, tres, un, dos, tres. Vale. Eh? Però del 1, 2, 3 en direm un 4, i un 5, i un 6, i un 7, fins a 16. No? Bé, vine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, un 3. 1, 2, 19. Pum! Ja està. A veure què passaria si fos 23 compassos al final. A quan tindríem d'estar pendents de fer la solució? 20. 2.000. 20. 20. A 20. Molt bé. Doncs comptarem fins a 20, eh? I a 20 prendrem la decisió. Fer el 3 final. Anem-hi? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mira, podríem dir més difícil. Més difícil podrem resoldre. Aquí sí que ja tenim de fer algo més especial. Ara ho explico, eh? A veure, de 21, quan és l'última passada de llaç complerta? La passada té 4 compassos. 20. Fantàstic. Molt bé. 20. De 20 a 21, quants n'hi van? Un. Hem dit que amb un de sol no en podem fer 3. Doncs tenim d'anar molt més enrere. I resoldre-ho fent una mica de trampa. No és fer trampa, és fer-ho bé. I per això direm 10 punts abans. 21 menys 10, quants? 11. Molt bé. Què passa amb el compàs número 11? Ho veurem clarament. Farem el tercer punt de la passada. Ara el faig. I llavors tornarem a anar a 1. Sisplau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tercer punt de la passada. Ho heu vist? Ara què vindria? El canvi, no? Molt bé, fem el canvi. 3, 2, 1, 3. Estem a 11. Estem a 11. Canvi 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oh! 11 punts abans, 10 punts abans d'acabar. Fem el tercer de la passada. I fem prenem la decisió. Acabar aquella passada, fer el canvi. 3, 2, 1 i un 3. Tornem-hi, ara ho farem en vez de 21, doncs a 25, per veure què passa a 25. Si tira 25, quan tindré de prendre la determinació? Si tira 25, quan tindré de prendre... Deu punts abans, he dit. He dit 10 punts abans d'acabar. 15. Quan arribi a 15, també en trobaré que faig el tercer punt de la passada. Acabaré la passada 3, 2, 1, 3. Així de senzill.
fins a 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Faig el canvi de 16, 17, 3 dosos, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bueno, de moment, tant ens serà que acabem a la dreta com a l'esquerra. A part, a Girona volen acabar a la dreta. A Barcelona, a l'esquerra. A Blanes, a la dreta. A Manresa, a l'esquerra. A Fornells és del gironès, no? Com Girona. Com Girona, doncs a la dreta. Bueno, però mireu, ara vosaltres, en prescindirem. Senzillament la voldrem acabar a temps, amb el 3 parat, sigui a la dreta o sigui a l'esquerra.